Dissabte es va presentar la nova executiva local d'Esquerra Republicana de Catalunya a Olot. La presidència, que fins ara l'ostentava Clara Casanovas, passa a Meius Ferrés, membre també de l'executiva nacional del partit. L'executiva local segueix amb una línia continuista, tot i que ressalta que vol consolidar-se com a nova força hegemònica i renovar el model de ciutat per fer-la més per a qui viu a la capital de la Garrotxa. Des d'un temps cap aquí, Esquerra està sent la força hegemònica a la nostra ciutat, des de les europees i també amb les darreres eleccions, i ara creiem que hem de treballar per ser la força hegemònica a la ciutat. I per tant, són nous reptes els que encarem. I sobretot, jo el que diria és que tenim un equip bo per poder intentar treballar per una ciutat diferent. Creiem que a Olot s'ha treballat molt perquè fos una ciutat que la gent volgués visitar, però no tant per una ciutat on la gent tries de viure-hi. Creiem que des d'Esquerra podem intentar impulsar una nova economia col·laborativa, una nova manera de fer, que la ciutat sigui més renovada, que no estigui tan envellida, i també tota la part més de TIC, que és una cosa que jo treballo concretament. Ja hi ha molts models ara, hi ha molts exemples a la ciutat de persones que treballen per al món des d'un lloc doncs, com Olot, i creiem que això doncs, ho podem potenciar.